amb bolets. És un platillo que surt molt bo. Aquí tenim el llom preparat, ens l'ha preparat la carnissera, ja ens l'ha lligat ella. Tenim el llom i aquí tenim els bolets. Farem 2 classes de bolets perquè són els que tenim. Per farem la salsa, ja tenim la pastanaga, tenim la tomata, tenim els alls, una ceba de figueres i després aquí tenim preparada la picada. Una picada normal amb ametlles, avellanes, pinyons i després aquí també posarem herbes aromàtiques perquè hi tinguin gust. I ja tenim el morter preparat. Doncs ara començarem. Apabrem el llom, així per tots 4 costats, i el posarem a la cassola, que ja la tenim aquí a punt amb oli. I ara aquest llom el deixarem fins que quedi ben ros. Ha de quedar rostit. Ja està. Ara que tenim donat les voltes amb el llom, ara hi tirem la tomata, l'all, la ceba i els pastanagues. Ara deixarem córrer. Comencem, ara ja està feta la bresa, que en diuen, que és tot el que hem posat la verdura. La retirem, la guardarem en un plat. Fa molt bon olor. Això ho guardem, ho reservem perquè ho passarem tot per després per posar com a salsa. Ara de moment ho reservem. Ho guardem aquí i ara aquí ja tenim els bolets nets, 2 cosses de bolets, i els retirem aquí perquè es coguin. I ara hi tirarem el brou perquè els bolets coguin amb el brou. Ara ja tenim els bolets amb la salsa barrejada i ara hi posem el llom ben posat. Es vagi fent. Les herbes aromàtiques i
Posem la copa de vi. I ho tornem a tapar. I ho remenarem. Posem 2 grans d'all. Ja per finalitzar hi posem la picada perquè faci una mica de xup-xup. Han fet un platillo de lloms amb bolets per xupar-se els dits.